Doncs ja hi som, al Vermutillo, amb el pernil de Can Vila. Recordeu, si aneu un dia passejant per les Rambles, heu d'entrar a la Boqueria, com sempre, i gaudir de tots els... Alerta la càmera, nano, que veig aquí el company que li ha fotut un baix a l'objectiu. No, perfecte, estabilitat total. Doncs això, us deia, que si aneu per les Rambles, entreu per la Boqueria, gaudiu del mercat, però sobretot, entrenar a mà dreta, la primera paradeta, Can Vila, la millor xarcuteria amb aquest pernil extraordinari, que ja està trigant en arribar, senyor Àlex Vila, sisplau. Que sense el pernil això no és el vermut com Déu mana, que han de tastar-lo els nostres comptes. Moltes gràcies, Àlex. Moltes gràcies. Ara ja és el vermut. I què us anava a dir? Ja que estàs per aquí, pots tastar-lo, sense complexes. Saps què passa? Que em vas dir, ui, et fotràs de pernil fins a la bandera. Què? Home, no em diguis que no has tastat abans del programa i una safata. No, si vols, tota la safata. Menja les patates i les olives. Tota la safata, tota la safata. Que nosaltres ens fotrem aquí el pernil. Havia pensat en parlar, i tenim, perdoneu que no he introduït, el Nico Costello, l'home de les mil veus, que ben segur alguna persona l'haurà vist en un dels seus espectacles, perquè és una persona que imita, que canta, que és un showman total. De fet, ha portat, jo l'he vist, on vas amb dues culleretes? Les té aquí a la butxaca. Tengo aquí, sí, he traído... Antes que nada, salud. ¿Es para coger las olivas o para...? Esto se ha pedido de Daniel. Sí. Esto es una cosa que hago con cucharas, como música gastronómica. Es para ver si suena, si se escucha. Sí. Alerta. Ahí va. ¿Pues qué más queremos? Ole, bravo. Fantástico. Fantàstic, doncs això, l'home de les mil veus. I ja que és un home que també canta, i tenim un home que porta fent ràdio, i també amb les ràdios musicals importants, com és ara RAC 105, parlem de música, parlem de les cançons de la nostra vida, per exemple, i qui ens aboquen aquestes cançons, o les cançons que ens hi posem, perquè tu tens una cançó especial per quan prens el sol, em sembla, no? Sí, sí, sí. Eh que sí? Sí, sí, no sé de què em parles. Sí, sí. Doncs una entrevista que em van fer, vas dir... Ah, sí, que és veritat. Ara, ara, ara. Ah, sí, m'agrada posar un CD de la Ive Mendez, que és una cantant de bossa nova brasileña que és excepcional i que vas tenir l'oportunitat de conèixer. Guapíssima. Per cert, una dona que posa música a bandes sonores molt importants i espots publicitaris americans de primer nivell. Però l'has canviat per l'Ariana Grande, potser no t'ha recordat. Què va, home, què va. L'Ariana Grande és un producte comercial que posem perquè funciona, però... També és una senyoreta ben maca, ben guapa, no és com l'Aina, però... No, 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 no menja pernil, l'Ariana Grande. Que escoltem, a Cotet entretem, suposo, perquè mentre... Home... Que escolto jo, no? Que escoltes, sí, sí. O, escolta'm, a vegades hi ha gent que fa escoltar tots els empleats un tipus de música, el fil musical. Sí, el fil musical. Per exemple, pugeu fil musical a les botigues Cotec? Sí, sí, sí. Se'n posa. Però és més neutre. És una cosa més allò que escoltes i dius, està sonant o no està sonant? No, jo soc més de salsa, ara. Sí? Sí. I ballem salsa, també? També. Doncs al final ens farà una demostració amb el ballador. Em fa la introducció amb les culleretes. Amb les culleretes farem un ball de salsa extraordinari. El doctor Guix, a casa seva o quan està, per exemple, operant, ja sabem que molts metges posen música, a vegades hem parlat en aquest programa. Quina seria la música o la cançó de la seva vida? També podríem parlar de la cançó. O sigui, a mi la música que més m'agrada com música ambiental i tal és el jazz. Amb una mica així en suau, instrumental, ambiental, instrumental fonamentalment. Trobo que acompanya molt, que relaxa i que va bé perquè transmet també un missatge subliminal. Hi ha autèntics fanàtics del jazz al nostre país, però fanàtics. És a dir, el que li agrada el jazz mata pel jazz. Jo no arribo tant com a fanàtic, però... És un home de pau, el doctor Guix. És que tampoc entenc tant de la música, no? I a l'home de les mil veus, el Nico Costello, quin... I a mi meu... No només el que cantes i fas, perquè a vegades el teu espectacle, em sembla que fas el Louis Armstrong... Sí, Louis Armstrong, Elvis, Freddie Mercury, ja hemos estado hablando. Que hemos estado hablando antes. Sí, yo soy muy fan, a mí me gusta mucho Queen, bueno, el rock en general y la música en general. Pero si tengo que quedarme con canciones o con alguna banda que me marcó mucho, es sobre todo Freddie y Queen. No te voy a poner una prenda ahora, de muy poquito. Alguna cosita o alguna... A ver si me sale. A ver, vamos a ver. Un poquito de vermut va bien, porque está... Vamos a probar un poquito. No, ya te digo yo que esto te va a ir perfecto para la garganta. De hecho, Freddie lo hacía. Voy a gritar un poquito a la realización, les explico que grito. Atención. A ver. I was born to love you. With every single beat of my heart. Molt bé, molt bé. No sé si em quedo amb les culleres o amb el Freddie. Ja no sabia dir-ho. Difícil.
Badó, tu... Sí, sí. T'han de posar... Dies, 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 no, dies. No, que m'arrenco, que m'arrenco. Ara, després se'n parem encima de la mesa. Fem el no les tomi mal. A casa poses música o de tant posar música durant el programa? Mira, aquest departament ja... Saps què passa? Que sempre que posava la música que m'agradava a mi, venia la dona i me la canviava. Què dius? No hi ha... No hi ha moltes sinergies musicalment entre la meva dona i jo. I ara, mira, que la posi ella i així m'estalvio això. Però sí que m'agrada experimentar, buscar a través de l'Spotify, busco... L'altre dia, ara que estaves dient això, salsa, salsa no, però l'altre dia em va agafar per música caribenya, perquè tenia un disc de... Caribe Mix. No, sense arribar tan... Estrident. De Kruder and Dorfmeister, i em va sortir una cançó que tenia un punt caribenyo, i dic, hòstia, em va donar rotllo. Vaig anar a l'Spotify i em vaig passar tota la tarda escoltant música caribenya. Sí, diguem friki, però mira... Eclèctic, que podríem dir. Però en aquell moment no sóc amant de la música caribenya, però tampoc em molesta. I al moment ja dies, suposo que... Exacte, i aquell dia tocava música caribenya. Vaja, escolto el que posen. Sóc fàcil, jo, amb la música. L'Aina, de salsa, què consumeix? Perquè la salsa ja és un món, també. Sí, sí, sí. No sóc un expert, però Marc Anthony o... Sí, per exemple. Sí? És molt conegut en el món de la salsa, però és més comercial, diguéssim. A l'hora de ballar potser no se sent tant. Però sí, he canviat una mica Amic de les Arts, etcètera, per ara salsa i bachata. I el Nico, a part de per formació professional, suposo que segueixes artistes que tenen repercussió pel teu espectacle, poder-los imitar, i com has demostrat amb Framer. Hi ha un altre artista que podríem escoltar ara que segueixis? Está dedicado al doctor, que sé que le gusta el jazz, vamos un poquito de Louis Armstrong. Louis Armstrong, sí, por favor, ya nos conocemos ya también. Estamos aquí amb una jazz band de tren. Atenció. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, here in El Vermutillo, oh, when the saints go marching in. Increïble. Escolta'm, hem de preparar ja el vermutillo. I eso que todavía no he bebido nada. Cuando sale algún artista nuevo, intentes imitarlo, intentes captarlo, o clàssics? Soy más de los clàssics, sí. Perquè acaben de tothom. Elvis, Louis, hago también en el espectáculo el We Are The World, donde están todos ahí. ¿Todos? Michael, sí. ¿Tots? ¿Fas tots els papers de l'Oca? Eso ya es un poco más largo, pero sí. ¿Sí? Y bueno, más que nada cantantes, y es lo que... de los que fui escuchando durante toda mi vida y bueno. ¿Per què consideres més? Un imitador, un cantant que imita, un showman, un home orquestra amb culleres... Básicamente soy músico. Lo que pasa es que se me dio un poco el tema de la imitación. Y sí, con bandas que hacemos versiones. Ahora también estamos girando un poquito también por España con una banda también que hacemos versiones. De fet, aquí hi ha paral·lelismes perquè, vulguis o no, el músic necessita oïda, aleshores, per quan sent una melodia o quan està inspirat a captar-la i després a transportar-la al món de la música. I tu, en el teu sentit, també has d'harmonitzar el món de veu, de col·laboradors, de sintonies... Ara estava pensant que tu vas venir al nostre programa. Clar, és que ara, amb el Louis Armstrong, ara m'he recordat. No, però clar, tu vas estar al programa, sí que és veritat. Tu vas participar en un concurs, no? En el Tu Sí Que Vales, he estado ya hace unos cuantos años. Ah, el Tu Sí Que Vales. Y bueno, a través de ahí, bueno, el espectáculo... Ara m'he il·luminat. Què tal? Vols una mica pernil o...? Perfecte. Home, se l'ha guanyat. Vamos a probarlo. Et deia, cal una mica d'oïda, de tenir aquest sisè sentit per harmonitzar les veus, els continguts, perquè vulguis o no, fas el que vas començar sent, un DJ, és a dir, no tens el públic al davant, el tens a casa, escoltant el programa de ràdio, però has de fer una sessió en aquest sentit que li agradi la gent, en aquest cas no ha de ballar, però sí riure, o com a mínim estar distès amb el teu programa. Home, sí, el que sí mirem molt en el programa, i matisem molt amb això, el fet que entrin cada personatge en el moment que toqui i les veus que han d'entrar en el moment que toquin. Hi ha veus que en aquell moment no toquen entrar i ja saben que no han d'entrar. Bé, és que tu ho veus, no?, el moment en què es dirigeix una miqueta l'orquestra d'ara entres tu, ara entres tu, ara entres tu, amb els diferents personatges, el diferent ventall de possibilitats que tenim. La grandesa del programa és que tenim molts personatges, tenim moltes personalitats que poden entrar en molts temes reforçant l'humor que nosaltres puguem donar de cada tema, no?, amb els personatges que hi vagin amb el tema. Això està molt bé. Suposo que quan està amb el seu equip també ha d'harmonitzar equips, i tu també, en aquest sentit, que en el fons tot fem el mateix. Harmonitzar, saber quina és la capacitat de cadascú i utilitzar-ho en la mesura exacta, no, doctor? Exacte. Sempre, o sigui, almenys de medicina, és un conjunt de persones molt diferents, no? Hi ha des de secretàries, infermeres, metges, anestesistes,
etcétera, etcétera, tècnics, amb tractament, amb radioteràpia. Llavors, el que s'ha d'intentar és que tot funcioni com un rellotge, molt ben sincronitzat, perquè un pacient, des del moment, el primer contacte habitualment és telefònic, des de que s'agafa el telèfon per donar una hora per una primera visita fins al final que surt, pues que tot vagi bé i que al final el pacient surti content, que és el més important. Sabeu que va com un rellotge puntual és quan demanes un taxi a Radio Taxi Catalana. No hi ha cap problema, ja ho sabeu, eh? Si necessiteu desplaçar-vos per qualsevol lloc i anar puntuals per la vida, Radio Taxi Catalana, aquí et surt el telèfon per a l'aeroport, per anar a qualsevol lloc, i a més, si sou una empresa, factureta o autònoms, alerta, factureta i un servei per anar com un senyor o una senyora. Senyors, moltes gràcies per la vostra presència. Us obsequiem amb una... Pots dir-ho tu. Us obsequiem una ampolleta de Vermut Miró per a tots vosaltres, per la paciència, per la vostra simpatia, per les culleres, les veus... No, de veritat, un plaer, moltíssimes gràcies per la invitació. Ja ho saben, cada dissabte aquí La Gran Vida, els hi esperem el proper dissabte, i recordin, a gaudir del cap de setmana en plenitud, en positiu i amb bon rotllo, que és això, La Gran Vida. Adéu-siau, i ens veiem el proper dissabte. Siau, salut.